Molt bé, doncs hem començat. Ja em perdonareu tots els dubtes, totes les vacil·lacions que puguin sortir. A part de la meva poca traça amb la tecnologia, també hi hem d'afegir la novetat de fer una cosa així. Però en principi us saludo a tots, molt bons desitjos per a tothom que ens estigui veient, amics, familiars, coneguts, interessats. Esperem poder superar molt aviat tot això, aquesta situació tan excepcional. I vull agrair a Ilerdan Videas, evidentment, dues coses. Una, especialment també el Jordi, amb el qual feia molt temps que no parlàvem, i vam reprendre el contacte justament l'altre dia per aquesta iniciativa tan important. Li vull agrair a ell i a tots els companys de l'Ilerdan Videas amb qui he estat contactant i parlant aquests dies, per agrair-los l'oportunitat aquesta que em donen i de pas també agrair-los aquesta brillant pensada que van tenir per mirar de dinamitzar una mica culturalment i permetre a tothom uns minuts, una estona d'esbargiment en una situació que evidentment és tan atípica i tan complicada. Us vull dir també, a part d'això, dels agraïments, ara em presentaré bé, que tots els diners que vulgueu donar al Bizum que sortia ja a la web es podien ingressar, que jo els destinarem a una causa benèfica, concretament a la Fundació Arrels Sant Ignasi. D'acord? Al final us ho recordo, però així d'aquesta manera permetem també que des de la Fundació també puguin tenir aquests fons per ajudar tota la gent que amb la problemàtica actual, sense sostre, que es troben ara en una situació especialment complicada, més tenint en compte les contingències en què ens hem d'enfrontar. Jo soc l'Eduard Roure, una mica també davant del vertigen dels il·lustres precedents que he tingut amb aquest espai, intentaré fer-vos 5 cèntims una mica del que he escrit, del que he anat fent, i la millor manera que se m'acut és trobar com a fil una miqueta la meva trajectòria com a escriptor a estones lliures, una mica això el que posava també al compte d'Instagram. Bàsicament, jo la meva història com a escriptor comença, com la de tots els que es dediquen a fer aquesta cosa tan estranya d'escriure, amb la meva història com a lector també. Al final, quan has llegit una mica, has llegit molt, sempre intentes participar d'aquesta mena d'activitat estranya i injustificada, mirant d'escriure aquella història que també t'agradaria llegir, a partir dels gustos que tu has anat ajuntant i conreant. Hi ha un parell d'empentes importants. La meva trajectòria com a escriptor, un primer premi literari a la UDL per a estudiants amb una narració que es deia Com un blau fos de safir, i més endavant una altra empenta molt important que va ser el meu premi Les Talúries per a joves escriptors de les Terres de Ponent. Això va permetre la meva publicació en llibres, Les altes balconades. Era un recull de 3 contes, encara el llegeixo ara i vaig veient tot allò que és una mica el pecat de l'escriptor principiant, però evidentment és un llibre del qual em sento molt orgullós i que sempre m'agrada recordar i anar fullejant de tant en tant. Un altre empenta important, i aquest potser segurament ja ens tindrem una mica més, va ser El lligall trobat a la cabana. Aquest llibre no va guanyar un premi, va quedar finalista al Premi Pere Calders per a docents que escriuen. No us ho he dit, també la meva professió amb la que guanyo la vida és professor de secundària de llengua catalana, soc filòleg, i bé, aquest vaig quedar a prop del premi finalista, però el gran avantatge és que va ser publicat. Us explico una mica una història. D'aquest llibre és explicar una mica també la cuina de l'escriptor. A vegades les històries neixen d'imatges, d'intuïcions sobtades. Anava caminant un dia jo pel carrer pensant, m'agradaria escriure més coses després de Les altes balconades, i vaig veure una cabana al mig de la muntanya, en un lloc ferèstic, deixat de la mà de Déu, i vaig veure un home acompanyat únicament d'un gos i un gat. A partir d'aquí vaig pensar que em podia sorgir una història. Em va sortir una història a mig camí de la tensió psicològica, el lirisme i la por, fins i tot. D'acord? Jo vaig vehicular a través d'aquesta imatge l'home sol a la cabana amb l'única companyia d'aquests 2 animals i d'un bosc en el qual no gos entrar per raons
poc clares, que no es poden definir, per a introduir totes les inquietuds que a mi em voltaven pel cap en aquell moment i que em semblava que es podien convertir en matèria literària. Però això del lligall trobat a la cabana remet una mica a un conte a l'Edgar Allan Poe, que és el manuscrit trobat en una botella o en una ampolla, com vulgueu, i una mica també comença, és el començament, intentar fent una mica de boqueta, no? Amb la remembrança per part del personatge narrador, cap al final de la història comença explicant que li han esdevingut tot un seguit de coses i que es troba en una situació molt complicada. Després és quan farem el flashback pertinent, que si algú vol aconseguir llegir-lo, ja se'n anirà fent 5 cèntims. Comença així. Abans que el seu olfacte infal·lible em trobi, deixaré escrites aquestes línies amb l'esperança desmaiada que algú les llegeixi en qualsevol dels dies que vindran i em vingui a auxiliar. Avui m'he pogut arribar a la cabana, després d'una setmana de terrible vagarejar pels boscos, sempre fugint de la seva persecució incansable. He tornat a la modesta vastitud de la vall, a travessar el rierol per sobre la branca, amb els ulls fits en la cabana, temorós, mentre m'hi atansava, que els meus perseguidors m'haguessin parat arterament una trampa a l'únic lloc dels voltants on jo podia trobar quelcom semblant a un refugi segur. A dins no hi quedava ni un sol senyal que algú s'hi hagués allotjat. I no sé si això és per a mi una sort o una desgràcia. La cendra era freda a la llar de foc. La pols s'amuntegava als prestatges i a la taula. Tots els objectes escampats seguien al mateix lloc, diria que gairebé queixosos pel seu inesperat i prolongat abandó. Amb el cor desbocat he inspeccionat cautelosament cada cambra fins a l'últim racó. Després he tancat com he pogut la porta mal travada, els porticons de les finestres, he encès l'espelma i m'he assegut a escriure. Llavors, tota la història, amb una mena de flashback llarg que es va combinar amb altres moments del passat del protagonista, ens va revelant tot el que s'esdevé. Només llegiré un fragment més per no estendre'm i poder passar altres coses. Aquest home, de fet, és vidu, la seva dona mor fa poc, després de patir una llarga malaltia de caràcter mental. Ella arrossega una culpa, també, en aquest sentit. I tot s'anirà imbricant una mica, d'una manera, si voleu, una mica fantàstica. Però un dels detonants de tot plegat d'aquesta tensió és aquest bosc que hi ha just, molt fos, molt profund, just davant de la petita vall on està la cabana, on el gat no hi vol entrar mai. Els gats ja sabeu que són més aviat domèstics, no es veu de la cabana, però té una mirada fixa allà, mentre que el gos sempre hi vol anar. I el protagonista narrador no se sap per què. Té una mena de por per endinsar-s'hi, per anar-hi. D'acord? Us llegeixo una mica el tros. Comença fent referència al Nick, que és el nom del gat, sí? Perquè ho aneu a entendre una mica. Diu, impel·lit pel comportament del Nick, em vaig atansar alguns dies fins a la línia que marcaven els primers pins. Com el meu gat sotjava el fons negre de l'entrada, sense decidir-me a fer-hi unes passes més endins, cap a l'obaga tenebrosa. Em convencia que un temor infantil i supersticiós era l'únic que em frenava d'aquella manera tan poc justificable, i que allò que pogués arrossegar la mirada d'un gat, sempre tan arbitrària i incopsable, no havia de suposar en absolut un perill o un motiu de preocupació per a mi. Potser es movia pels arbres algun animaló inofensiu i bellugadís que neguitejava el caràcter gelós i preservador del Nick. Potser algun joc casual i diari entre la llum i les ombres del bosc l'empenyia a badar des de la porta. Tot de raons tranquil·litzadores i racionals. Però jo no hi entrava. Podia ser que travessés el rierol durant la passejada dels dies en què no em movia dels voltants de la cabana, o que en el moment de sortir de bon matí per a una llarga excursió seguís amb els ulls una punta de convenciment la direcció assajada pel Rúfol, que és el gos. Tant era, no aplegava prou coratge. Ara bé, què era el que em feia por? Coneixia la zona de molt temps enrere i havia fet infinitud de caminades. Des de ben jove, quan pujava a la vall amb els pares, vaig aprendre a perdre el respecte a aquella obscuritat vegetal que s'endinsava a través de la muntanya fins on abastaven els sentits. En coneixia els topants, els senders gairebé esborrats amb les seves múltiples bifurcacions. Per la disposició dels arbres o per la manera en què es filtrava un pensament de llum en una hora determinada, era capaç d'identificar el lloc concret on em trobava.
Res no em privava de penetrar-hi més i més per espai d'unes quantes hores i retrobar sense dificultats un camí de sortida, ja fos de nou a la petita vall, a les envistes del rierol o a la cabana, o per un dels camins adjacents prop del Congost o la Gorja. M'agradava passejar-hi, però ara, adult suposadament avesat a la imponència de les ombres, desitjós de trobar la pau perduda pel tràgic final de la Inés, un anhel de pau que previsiblement m'hauria d'haver empès a explorar de nou l'indret estimat de la joventut, la por em tenallava i m'impedia avançar una passa més enllà del llindar dels dos pins. Una por, la naturalesa de la qual se m'escapava. Molt bé. Llegall trobat a la cabana, editat per Proa. Una altra fita per mi important va ser el fet que ara els desapareguts Premis Narrativa de Lleida, que es concedien en el marc de la nit dels Premis Vallverdú i del Premi de Poesia Màrius Torres, doncs em concedís un any també un premi molt especial, perquè era un projecte, no havíem d'escriure cap narració, cap novel·la, sinó presentar el projecte d'allò que voldríem fer, de la temporització, etc. El que són les ajudes a la creació. És un premi que, per qüestions, suposem, econòmiques, pels embats de la crisi ja va desaparèixer, només es mantenen encara els més històrics, l'assaig Vallverdú i el de Poesia Màrius Torres, però és un premi que aprofito per reivindicar si l'Ajuntament ara, amb el canvi de color, té ben pensat de tornar a instaurar, perquè era un gran ànim, un gran motiu per als escriptors que volien publicar i que a vegades no troben el moment per fer-ho. L'he publicat a Pagès, les altres balconades, el de les Taluris també havia estat publicat a Pagès, aquest també, l'última abadia. Aquest és una novel·la, també amb un narrador que mira de resseguir la història d'un antic amic seu, d'infància i de joventut, i que té també la participació d'altres veus narratives. Totes tenen en comú el fet que van conèixer aquest personatge una mica escap, una mica equívoc i molt atractiu, que es deia Roger, i que una mica ve a qüestionar o a investigar una d'aquestes idees, ideals o construccions culturals que hem fet els humans. Sabeu que hi ha, per exemple, la de l'amor, hi ha molt tipus, aquesta és la de l'amistat, d'acord? Què és exactament l'amistat? Fins on arriba a que fins on siguem capaços de sostenir aquest ideal d'amistat davant el coneixement de certes coses, d'aquell fons ocult que és l'amic o que és l'altra persona. Us llegiré només, per no allò allargar-ho massa, des del conte, el començament. Evidentment és una mica tòpic, si voleu, el moment en què per primera vegada, de molt petit, el narrador va conèixer aquest personatge que serà una mica el fil conductor de tota la història. I ja diu així el Gerard, que és com es diu el narrador de la història. Suposo que en primer lloc hauria de parlar de fa 25 anys, un dia a la tarda, qualsevol dia d'escola entre dilluns i divendres, a l'hora de sortir al pati. De més grans perdríem aquell privilegi tan grat de l'esbarjo a la tarda, però llavors, amb tots just 5 anys, en plena etapa preescolar, encara en gaudíem. Resultava estrany, o bé hauria de dir que me'n resulta ara a través del record, la visió del pati desert des de la porta de l'aula, l'habitament solitari dels arbres de fulles grogues, la llangor només pressentida de la tardor. Es tractava d'un àmbit gairebé màgic per a nosaltres, tot i que potser és des del moment present que puc veure el màgic. Llavors només hi havia una sensació de llibertat en un espai retut exclusivament als nostres jocs, feliçment salvat de la interferència dels nens de cursos superiors, de tot el guirigall matinal, on els més petits ens sentíem vagament aclaparats. El pati era un regne solitari i expectant, i nosaltres un desig amb prou feines reprimit d'emprendre la corredissa abans del senyal convingut de la professora, que ens donava instruccions perquè ens poséssim en filera i pogués acabar el recompte. En una d'aquelles tardes, doncs, va aparèixer el Roger des de la filera de l'aula de la vora. I a partir d'aquí, aquesta recreació de l'amic, trobades, desencontres i un misteri de fons també que té a veure amb els lligams familiars d'aquesta persona. La portada la va fer la Mariona, la meva germana, suposo que la coneixeu tots perquè és una fotògrafa reconegudíssima ja, fins i tot a nivell internacional. El seu estudi també especialitzada ella en fotografies familiars i de nadons, però ja veieu que quan començava també es dedicava al paisatge. Com que té a veure amb l'Argentina,
doncs precisament també és el meu cunyat, i ella em va fer una foto a la fi del món, a Ushuaia, on s'acaben trobant alguns d'aquests personatges importants de la novel·la, sí? Una mica la foto per demostrar també on es produirà aquell desenllaç. En aquesta última va dir que és, podríem dir, una part austral del món que vindria a ser la fi del món, no? On a vegades s'acaba descobrint tot. Bueno, veig que se m'està anant el temps i, clar, jo he de parlar de l'últim llibre que he escrit La nit de les oques, Premi Ciutat de Badalona de narrativa, també el més recent, el premi és del 2016, el llibre va sortir publicat també a finals del 2016, va tenir més o menys una certa tirada del 2017, i en aquell llibre, bé, què us podria explicar? Potser és el que tinc més recent i potser el que se'm fa més difícil d'explicar de què parle. És una història on segurament la gent de la meva generació, per referents que hi apareixen, diguéssim, musicals, culturals, de la ciutat de Lleida també, s'hi poden sentir més identificats. És la història d'un personatge que li diuen el Llanut. És un personatge que, evidentment, no té res a veure amb mi, però, evidentment, com que ha compartit amb mi certes coses d'aquests referents una mica de la joventut dels 90, també de finals dels 80, potser molta gent hi pot veure aquesta semblança. És un personatge portat a l'extrem, en el sentit que és un personatge que està patint una depressió profunda. A vegades, portar un personatge a l'extrem t'ajuda una mica també a extraure totes aquelles qüestions més vitals, no? Allò que potser a tots ens identifica com a espècie, plena d'inquietuds, de preocupacions, d'idees, i llavors portar un personatge a l'extrem vol dir fer-lo veure tot d'una manera molt més nua, potser molt més clara. Us llegiré un parell de fragments ràpids. En primer lloc, el començament. Sí? És una miqueta llarg, intentaré anar una mica ràpid. Diu, hi va haver un temps. És important també que en el fons això és una història d'amor, bàsicament cap a dues dones. Una a la qual es resisteix a estimar i una altra que va desaparèixer fa molt temps, el misteri llunyà de la nit de les oques. I que me direu què és la nit de les oques? Evidentment s'ha de llegir el llibre per saber-ho, d'acord? I una mica entre aquests dos pols també una mica discorre aquest trajecte mental, sentimental i novel·lesc del protagonista. Hi va haver un temps en què sentir-me cridat pel meu nom em resultava estrany, com si la persona que m'interpel·lés hagués adoptat una molesta impostura, una mena de solemnitat falsa i passada de voltes. Era qüestió d'un instant molt breu prendre consciència que es tractava gairebé sempre d'algú que no mereixia la deferència de la meva confiança, la proximitat del parent o l'amic, un despistat que pretenia irrompre en la parcel·la de la meva intimitat amb una contrasenya equivocada. Però això només fou durant els meus anys d'estudiant. Tant a la secundària com en els erràtics anys universitaris, crec haver-t'ho recordat en alguna ocasió, se'm coneixia com el Llanut. El renom es gestà a partir d'un primer, previsible i barroer intent d'incolomar-me'l de pelussa, pel fet d'uns abundants cabells arrissats que, a falta de descobrir la possibilitat de ser tractats pel perruquer de forma escalada i fer-los caure cap avall, creixien amunt i formaven la tofa més anàloga al que seria un considerable arbust negre. També la imatge més juvenil del mític Maradona, el precedent il·lustre en la possessió de l'àlies. Sense cap dubte, l'ocurrència del meu amic Genís, tot i que podríem dir que llavors feia tot just una setmana que ens coneixíem, estava mancada d'inspiració. Justament algú altre que no recordo i que participava de la conversa objectà amb molt d'encert que el renom no tenia originalitat, gràcia ni finor, amb altres paraules més aproximatives, més pròpies d'un estudiant de secundària. I tot remenant entre les opcions que la imatge de la meva tofa arrissada suggeria i que es vinculaven amb la pelussa, tirada de genuïnitat catalana, i se li acudí el de Llanut. Com se sol dir, va fer fortuna, malgrat ja no remetés directament a l'aparença rodona i tofuda de l'arbust o a la capçada de l'arbre. Per una associació instal·lada a còpia d'anys i costum, sempre he identificat l'íntim terme de Llanut, a causa potser d'aquell origen proteic en la pelussa, amb certa noció de rodonesa o plenitud. Ara que han passat molts anys i que gairebé tothom em crida pel sagrat nom que em posaren els meus pares, l'estranyesa s'ha desplaçat a l'altra banda i arribo a sorprendre'm sincerament perquè un nom que em connota cosa rodona i plena s'hagués atribuït a un individu, jo, que actualment no depassa
pura vocació cadavèrica, els 50 quilos de pes en un cos de 1,75 m d'alçada. Què li ha passat a aquest personatge? Perquè tot i haver viscut un moment que va ser la nit de les oques molt important, clau en la seva vida, ha acabat així. Qui és aquesta persona? Qui s'adreça? Veieu que en un moment diu, crec que haver-t'ho explicat alguna vegada. Hi ha un tu misteriós també aquí. D'acord? La nit de les oques, publicat per Viena Edicions, no sé si us ho havia dit. Potser el llibre ara és més difícil de trobar, si a algú realment li interessa, si que són totalment lliures, jo crec que encara tinc exemplars a casa i us deixaré un preu molt arreglat. Bé, res, això una mica un apunt. Bé, el temps s'està acabant. Abans voldria rematar-ho, ja deixar-ho que agafi l'ordinador per visualitzar una mica doncs, que som en el món de les xarxes. La manera de seguir mantenint calenta la mà per anar escrivint i no perdre una mica, doncs va ser per una banda el suplement Lectura Segre, tinc una columna d'opinió, parlo de qüestions de tota mena, i l'altra vaig decidir obrir un blog que m'obligués a escriure ni que fos un cop al mes, ara ja és més, a una mena de prosa amb certa vocació poètica. Si us sembla us puc llegir alguna de les que he escrit amb motiu d'aquest confinament. Crec que a la web de l'Erdam Idees ja sortia la referència també al blog, per tant, si el voleu visitar, doncs hi ha totes les proses que de 3 anys ençà he anat publicant. Si voleu, doncs us llegeixo una mica l'última relacionada amb el confinament, que té molt a veure amb el silenci i la soledat de l'entorn ara mateix. No? Diu, he vist coses d'una fosca seducció que em pensava que ja no veuria. Les bèsties del bosc atrevint-se a assollar l'avinguda deserta. El braó dels ocells desconcertats per un aire orfe de ressonàncies. Silenciat el brugit i el tràfic de la ciutat moderna, què se sent sense sentir? Què es veu sense veure-ho? Com una brisa intuïda sobre el llom de les bèsties i a l'estela dels ocells solitaris. En el buit de mar endins, a vessar de misteri, cap on les multituds de la platja s'havien aplegat sense atrevir-se a entrar-hi. És la crida del nou revolt desconegut al fons del bosc. El darrer pas impossible abans de deixar la punta de l'escullera. Hi ha un silenci animal immutable, una veritat que aniquila les fórmules. Sembla petit llavors aquest enorme tràfic, constant i antic, en què vam viure. Potser se sent, enllà del silenci i el desert dels carrers, la cançó de l'amor que anhelàvem i cura. Bueno, doncs aquest és una mica el que em va suggerir el confinament. Si voleu, per no deixar molt penjat això del blog, us en llegiré una més que va deixar a mi mateix una mica colpit per tot el que m'havia atrevit a explicar. No té a veure amb la mort. Però tot i que pugui semblar que té una dimensió una mica fosca o tenebrosa, mira de ser tot el contrari. Sí? Aquell vell recurs de parlar de la mort per poder celebrar la vida. Segurament sense la mort no la podríem valorar ni celebrar tant. I comença així. Diu, t'estimo molt, mort. Del fons del teu cor secret batega la sang que omple el cel d'aquest vespre. L'ombra que insinues a cada topant és un motiu per anar a prendre l'horitzó. M'acompanyes cada dia i jo pot ser que et pensi i pot ser que no. M'acompanyes quan camino a l'esplanada coronada pel vell cel elèctric de l'hivern. M'acompanyes en la benaurança grisa de les muntanyes llunyanes, el cim de les quals anhelo petjar amb quelcom més que la imaginació. En l'espai lluminós i transparent i eixordador que precedeix la primavera, i en els esquitxos d'aigua que resplendien en l'aire, caiguts del broc de terrissa del càntir a l'estiu, entre rialles d'infants, i una set que era la més urgent i la millor set de què pot gaudir un home. És un honor tenir-te com a custòdia, mort. Quina dignitat per a un ésser perdut en la mutabilitat immensa del món. El teu misteri em fa més hàbit. La teva solemnitat em fa més gran. Sé que quan et conegui et maleiré. M'estremiré amb el plor dels pusil·lànimes i tindré por. Fins que no arribi el moment de la covardia definitiva, en què donaré l'autèntica mesura de la meva migradesa, celebraré el teu nom i la teva existència.
Et regalaré llàgrimes fruit del sotrac del meu vertigen. Et beneiré per l'empenta amb què m'impulses a no voler-te i a jugar la partida perduda per endavant i tan preciosa. Fes-te recordar, mort. Fes que segueixi estimant-te amb l'odi pur i heroic del meu cos mortal. Molt bé. Aquest és l'última prosa en què, de manera equívoca, parlant de l'amor, se celebra la vida. Volia acomiadar també una mica doncs, aquesta estoneta que he estat amb vosaltres. No ho sé, novament doncs, agrair-vos doncs, a Llardam Idees i a tota la gent que hi ha al darrere l'oportunitat que m'heu donat, l'oportunitat que vosaltres i Llardam Idees esteu donant a tota la gent de Lleida i voltants per poder fer una mica més passadors també aquests temps durs. I recordar-vos només dues coses. Doncs tots els diners que vulgueu bonament donar sabeu que aniran a la Fundació Arrels i a la seva feina tan indispensable, tan necessària ara mateix, com tantes altres, però aquesta n'és una. I res, recordar-vos doncs, que a les 5 podeu tornar a estar connectats, serà la Roser Guasch, també escriptora, amb molta experiència i tirada també en el món teatral, per tant, segur que us ho farà fer molt atractiu, potser fins i tot molt més atractiu i dinàmic del que us he fet jo, i també doncs, ella i tots els artistes que quedin per venir us aniran recordant també doncs, aquesta possibilitat d'anar donant diners. Espero que us hagi agradat. Vam parlar també amb el Jordi de deixar una miqueta de temps per si voleu intervenir o dir alguna cosa. La llàstima és que se m'ha anat el temps, ja m'ho diuen a vegades, que m'enrotllo massa. En qualsevol cas, doncs espero que us hagi pogut connectar tots bé i res, doncs ens tornem a veure companys a través dels llibres o al carrer ben aviat, doncs quan pugui ser. D'acord? Moltes gràcies a tots.